Bon dia. Confinada a casa, encara, i prenent paciència, intentem parlar una miqueta més d'art per recordar un artista, per exemple, Van Gogh, que és el que avui tenia previst parlar. Aquí us he posat l'habitació, la seva habitació que va pintar Arles o Arles. Aquí, fixeu-vos els tons ataronjats, els tons, aquest groc que després se n'ha dit el groc Van Gogh, que és un groc de palla que després també el farà servir en els camps de blat. És una habitació realment claustrofòbica. La finestra està tancada, el llit amb una perspectiva molt dura, malgrat que després se la saltava, perquè fixeu-vos que tant les taules com la tauleta, la cadira i el llit no tenen ombres en les potes i sembla que estiguin a l'habitant. Els quadres de la paret estan torts, però tot aquest frenesí que tenien a les seves pinzellades, doncs hem de pensar que formava part de la seva personalitat, d'aquest temperament malaltís, per una banda, perquè el pobre doncs no tenia, la seva salut mental era fràgil, però recordarem només una miqueta les pinzellades que ell necessitava fer servir. Fixeu-vos. Barrejarem aquí una mica del groc, que tenim per marcar el que podria ser doncs a veure si des d'aquí ho podem veure. Podríem fer totes unes pinzellades que recordessin el bloc, aquest bloc de la dels peus del llit amb les potes. I després, doncs, el capçal del llit, que es veiés així en perspectiva, el lateral, i potser sí que hauria d'agafar un pinzell una mica més fi, aquest, per exemple, en forma de llengua de gat, i començar, doncs, a distribuir l'espai, aquest espai de la finestra, amb els porticons semi-oberts, però bastant tancat. A dintre, ell hi col·locaria doncs aquests tons groguencs i després tot aquest terra que també fa perspectiva. Estic fent, evidentment, rapidíssimament una mica les línies bàsiques del que seria aquesta estança. Aquí sota hi tindria una altra taula, una tauleta que les repeteix amb diferents pintures, apareix, i la cadira, les cadires aquestes que apareixen diverses vegades amb aquest topalla, unes que estan a Londres, que es poden visitar, aquesta cadira amb pipa, és una cadira que també va pintar Gauguin quan van compartir l'espai al sud de França, a la Provença francesa, que seria aquest tipus de cadira amb el cul de palla, que són aquestes cadires que després han donat la volta al món, aquesta imatge. Aquí n'hi hauria una altra de petitona on hi devia penjar la roba, un petit penjador, i aquí uns quadres amb algun retrat de Bernard, amb un altre retrat, i a partir d'aquí, aquí un drap, que devia ser un drap, una tovallola. Aquest espai que ell tenia ganes de compartir amb molts artistes, que li demanava el seu germà Teo en el llibre de les cartes a Teo, hauries de dir als impressionistes que baixessin aquí baix a buscar la llum, de la Provença. Després sí que podem fer doncs amb una mica verd barrejat amb... anar a buscar un verd barrejant-lo. Aquí podríem trobar, a veure si us ho puc acostar, barrejant-ho bé, un verd, per fer un verd entre el blau i el groc, i per anar a completar aquests perfils que ell tenia marcats. Eren pintures molt ràpides, ell treballava molt incansablement, i ens hi podem fixar en que distribuïa l'espai tot plegat. Això seria
doncs, un espai fragmentat amb el que ens podríem trobar, doncs, la primera distribució del que seria l'habitació de Van Gogh. Eh? Continuaríem i aniríem treballant, doncs, amb altres tons, quan dintre del llit hi posa doncs, les robes, aquesta mena de cobrellit que té aquí, i després distribuiríem amb un to més fosc els perfils ben elaborats de les cadires, potes, tindríem els quadres amb els quals ell hi penjava, es penjava d'un ganxo. La postura d'agafar la paleta és aquesta, per poder-la traginar amunt i avall i anar a l'exterior, a pintar els pinzells de diferents tipus, de llengua de gat, rodons, en aquest cas doncs faig servir aquest dipòsit. Aquest és el, seria el camp de blat amb corbs volant, que és aquest que us estava explicant, que va pintar Albert Siouxsie, que va ser el 1890. Allí on vam anar i on pensem que tornarem a anar-hi, que és l'última fase de Van Gogh, és on sembla ser que es va suïcidar, sembla ser perquè no tot està demostrat i estan totes les hipòtesis obertes. Ell va pintar un camp que jo d'entrada us el posaré amb una mica de to general, d'aquest groc, primer un groc llimona, després ell hi va anar afegint uns grocs palla, jo ho estic fent molt ràpid, només a base de camps, perquè pugueu entendre, camps pictòrics, unes pinzellades, algunes molt fines, algunes finíssimes, que donaven a entendre les puntes, les crestes del propi blat, fins i tot tiges llargues, que eren les que donaven doncs, el moviment del vent. Després, a mesura que s'allunya, que s'allunya l'espai, el va fent més fi, més ataronjats, barrejaríem els ataronjats. És una pintura molt ràpida, feta en una sola sessió, que el veiem que va fent-los més petits per donar aquesta profunditat. I aquí al mig apareix una mena de camí, és un camí que es pot treballar, que ell va treballar amb uns tons verdosos, perquè als marges hi havia unes tonalitats faríem el verd, l'elaboraríem, un verd més o menys fosc, més o menys tendre, a mesura que s'acosta cap aquí, que és, jo el senyalo així recte, però ell anava fent-lo a petites pinzellades. Aquí continuaria un altre camp i el que ens crida molt més l'atenció seria un blau estrident, trencat, que va esquitxant un fons molt salvatge. Sí que ell fa aparèixer uns verds foscos gairebé negres, per això us he afegit, perquè ell no es considera un artista impressionista, per tant el negre l'utilitza i el fa servir, i que hi ha unes pinzellades gruixudes aquí preparant una tempesta, i finalment uns corbs que apareixen, aquestes aus carronyeres, que apareixen per aquí al damunt dels camps de blat, d'una manera molt ràpida i molt salvatge, i que van allunyant-se, van allunyant-se, van allunyant-se. Aquest camí, és veritat que tot això obre camí, ens convidaria a entrar al quadre per aquest camí d'aquí, i quan arriba aquí queda fragmentat, queda tallat, com si se li acabés la vida en sec.